de Cagarneres, la Pepa Granota, avui vinguem a sopar al port de Sagunto, a Don Pique. Vinguem 4 persones, Víctor, la Rosy i Àngeles. Mireu, a veure, mireu, vaig a dir el que n'hi ha. Si n'hi ha un animalà, és exagerar el que n'hi ha. Esgarraén, n'hi ha anxoes, endívia, passalla russa, pernil, champinyons, castanyetes, una barbaritat n'hi ha. Farem una foto perquè vegeu els preus i tot, i ara ja ho tinc en ment el que anem a demanar. Mireu, havent demanat, el Nodus és un vi valencià de la varietat d'Albariño. Anem a provar-lo, a veure com està. Mireu com se serveix una copa de vi con 10 manos. Xina. Després xireu i en Xina no cau ninguna gota, perquè ho sapieu. El que anem a ensaladilla russa i pa amb tomata que nos han ficat pa 2 regiments. Anem a provar-la. Menxeu, menxeu. Está buena, pero está diferente. Pero está muy compacta, ¿no? Sí. Va que ya pimienta. A mí no me gustan con pimiento ¿Con pimiento tú le echas? No, yo la veo reguladilla. Ni fu ni pa. Si tornara a vindre no la demanaria. Oliva a vinagres, algo que li doni el crunch i a vinagres, que estigui un poc millor. Jo crec que li falta això. Això serà callo de sèpia. Lo més segur, perquè mireu lo grossa que està. I una sèpia que jo sabia tan grossa no està més fineta. Això se diu callo de sèpia, que la majoria de bars fiquen això. I mireu, l'esgarret té una pinta de porc, que porta el caparre, porta pimentó... Falta la mojama. L'esgarret de pinta no porta muixama, ¿No? No. L'esgarret porta all, pimentó i abaixo anglès porta. Lo altre és el que volen ficar-li. I la llet, jo per exemple la llet en casa, de ficar-lo en Xina, sencer, el fique la maquineta més això. Pero parece que está casolada eso, A la brasa no. Exacto, no se ven a la brasa. A la brasa no están fets, pero se ven casolants, Anem a provar-ho, poquet, para cada uno anem a repartir. El abaixo de huevo, Les llasquetes se ven bones, mireu. El abaixo de huevo, Anem a provar-lo. Està molt bo, Jo ho veig molt bo, El abaixo està ben de salat i tot, Li falta sal, una micodeta. Pero está bo, Y un poco de mojama vendría bien. 2 o 3 lascas. Sí, i l'oli és un oli bo, mireu. No és un oli d'estos de Roinango, no és un oli bo. No sé quin oli serà. No es un oli del chino. No, és un oli bo. Se nota enseguida, Mireu el color negro que té. Un oli bo, Són molt bones, Aquí cocinan muy bien. Estan, per fora no arriben a estar cruixents, pero per dins está muy entero. Y se noten, son casolanes, son los congelates. Vale la pena. Y tiene un regusto muy bueno. A pimentón. Vale la pena demanarles. Sí. Les braves tienen de picar, aunque sea una micoteta. Aunque sea un poquet, quanta pena. Jo sé que moltes vegades no ho fan, perquè la gent no està ara picant i per nosaltres no som tolerants i diuen, no, però les braves jo diuen, no. Bravo vol dir que pica una micoteta. Li falta per mi un poquet picant, però ja que he dit que són casolanes, a part d'això, estan ben fetes. Jo l'únic que s'ha fet és fregir un poc més perquè estan més fluixen per fora. Però estan molt molletes i val la pena pagar-li. Pues mireu, els croquetes de abaixo. Anem a provar-les. Jo soc molt coixina. A mi m'agrada provar-les en la mà, Mireu. Porta xulivert. A veure com estan. Estan molt bones, I l'únic però que li puc donar, mireu, aceite, l'oli que té. Penes, no las han puesto en papel absorbente. Sí, un poquet aguanta penes, mireu els disses, però l'únic que tenen bon sabor, se noten que són casolanes tan bones. És l'únic però que li puc donar. Mireu, m'han demanat un calamar. Se nota que els calamars, sobretot, mira, us ho vaig a explicar-seu. Vegeu això 2 aletes, on els calamars les porta ahí. Si fora pota, les porta davant, ahí, en la punta. Per això sempre que demano calamar, mai el demaneu rebossat, aixina, perquè si és rebossat mai podeu saber-ho. Se saben el sabor, perquè normalment està més duret i se nota el sabor. La pota normalment és més molla, però perquè us sapigueu, mireu, les aletes les porta així, si és calamar. Si és pota, les porta davant. Això és la diferència. Anem a provar-lo. Jo per mi està un poc massa fet. Pareix per fora, Anem a tallar-lo. Pruébalo, Víctor, a ver si te gusta o qué. Anem a provar-lo. Pinta tiene. Molt bo. Pareix que estava molt per fora, però no. Enganyat. De lo que l'havem demanat, a mi, això és el millor per ara. I de 9 euros, que crec que val, no és car, perquè calamar platja
està a 28 euros el quilo. Però, claro, d'aixòs 28 euros el quilo, això té un 40% de merda. Per tant, les 28 te puja a 40. Està molt bé de preu, Val la pena demanar-lo. Com està? Val la pena pagar-ho, 19 euros, me parece que està econòmic, com està fet. La veritat que m'ha sorprès, Pues mireu, he demanat un plat de mejillón, no són clòtxines, A la clòtxina no n'hi ha. Esperem a provar-les. Ho hem provat per l'arròs, sí, la meva dona. A mi no és una cosa que me mate molt, A mi tampoc. Hem demanat un nodus merlot, este també és valencià, en tinto, perquè ara nos falta l'últim, la carn. No, però està molt bo. Prova-lo, Víctor. Veràs. ¿Sabe a barrica o qué? Sí. No, jo tant no entenc. A mi m'agrada o no m'agrada. ¿Barrica de roble o...? Sí, de rola. Está bo, ya está, m'agrada. A ver. Para que sepas, Ángeles, la copa No de vino pega regusto... hay que cogerla siempre de aquí, de la caña. O si tocas esto, calientas el vino y ya no es lo mismo. Hay que cogerlo siempre de aquí, de la caña. Está muy suave. Está muy bo. Se nota la añada. Creo que esta la recolectaron a final de primavera. ¿No? Hem demanat un tricot trinxat. Hem demanat en crilles, perquè a Víctor, quan no m'echa crilles en casa, l'hem demanat. Claro. I vosaltres en verdureta, mireu, porta un poquet de carabaseta, un poquet d'albarxina, les crilles que pareix que no són Caser. casolanes. Sí, Sí? sí que no sé, parece. ja veurem. I la carn, mireu, anem a veure el punt de la carn. L'hem demanat al punt, A mi m'agrada menys feta, però Víctor l'agrada al punt, pues claro, entre vos germans. Te portat això per fora, com ho vegeu, i després per així te tindré la capeta així més feta i així menys feta. No ho té perfecte, però ho té ben fet, mireu. Está molt bé, pues esto es una arrocería, Sí, però normalment està ben feta, sí. Però està a veure. Buah. Està molt bona, Está muy buena. A mi m'agrada el que més, el calamar, però això i el calamar... No, Víctor, què t'agrada més? A mí es que me apetecía comer carne. I la verdura ben feta, La conxet de dos, està molt bona, Ha de poner un esparrec, un trosset d'esparrec. Y lo bueno es que al ser entre cuatro no es tan pesado. Ya, este vídeo es el que más has comido de todos, Sí, Ja anem a provar el cremaet, a veure. Som el fan, mireu. Això de ron que porta ahí, anem a provar-lo. ¿No hacen café? No, para que te Cuando vaya. hay mucha gente, no. Pues està molt bo, Nota ahí la canella, se nota el limonet, Ya, qué guapo. Està molt bo, Pues mireu, ja me acaba el sopar, ara demanem el compte, a veure el que val. Y no olvidéis a suscribir y darle like. A veure lo que es el ticket o lo que val. El compte ha sigut 132. La sèpia maionesa nos ha cobrat 6 euros, que era la mitja ració. Les croquetes de abaixo, 12 euros. El garret, 50. El calamar, 19 euros, que per mi, regalat, la veritat. Les braves, mitja ració, A ella el tiramisú le gusta. El nodus, 18 i l'altre 20, que val la pena. La torrija, sí, també ve de preu. El tiramisú, 4,80. Pues està regalat, I el cremaet, 2,80 cada De cafè, un. no, En no total, està 170. Pues te ho dic, val la pena vindre. A mi sopa molt bé, la veritat. Pues no oblideu de subscriure al canal Y darle a la i donar campana. like a la campaneta de Víctor. Adeu.